però parla bene. Hola, amiguets catalans! Avui, prova de tastar-ho. Els aliments es tasten, no es proven. Els tastem quan ens els fiquem una miqueta a la boca, els estem tastant. Per exemple, us faré un exemple. Joan, has provat la sobrassada d'en Biel? No, no l'he provat, l'he tastat! Molt bé, Joan, correcte. També el tastem quan el mengem o bevem per primera vegada. Incorrecte! Li vaig fer provar el formatge perquè no n'havia menjat mai. Correcte! Li vaig fer tastar el formatge perquè no n'havia menjat mai. Li va agradar, eh? O quan en mengem o bevem amb molt poqueta quantitat. Per exemple, incorrecte! No he begut gaire vi! Només l'he provat! Incorrecte. Correcte! No he begut gaire vi, només l'he tastat. Aquest és el correcte. Bé, amics, amiguets, amiguetes i tots, fins la següent connexió, eh? Connexió! A veure si puc anar a tastar una mica de vi amb el Jordiet. Vinga, ens veiem a la propera, amiguets.